Avui us porto una novel·la de la Rebecca West, una dona que va ser una gran escriptora anglesa. El llibre es titula La família O'Bray i està publicat a l'editorial Univers. És un llibre que és dens, però que val la pena llegir perquè quan t'enganxes no el pots deixar, en què no passen moltes coses, és a dir, si us agraden les novel·les de moltíssima acció no l'agafeu, però si no us agrada que hi hagi molta acció, però sí que hi hagi que creï empatia amb els personatges i que tinguis ganes de saber com resoldran aquella situació, aleshores us el recomano. És una història d'una família que és molt pobra, com la mare se'n surt a base de fer 1000 filigranes i com el pare és bastant barrut. I sobretot és que està explicat des dels ulls d'una de les filles, però ho explica amb la mirada de quan és gran. És un llibre que val molt la pena.